Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 49 14 59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. La campanya de Nadal de Sant Andreu de la Barca premiarà els millors aparadors guarnits de cada eix comercial de la ciutat. Engalaran els seus aparadors i lluitaran entre ells amb un bon objectiu, evidentment, que és veure quin d'ells és el que ofereix el millor aparador. Llavors, el que hem fet és, els diferents eixos comercials que tenim a Sant Andreu, cada millor aparador de cada eix comercial rebrà el premi al millor aparador. I també engalanar la ciutat per tal que la gent pugui començar a experimentar aquest esperit nadalenc que afavoreix la compra, no? Proposta ben acollida pels comerciants, que enguany seran 34 els que participaran en aquest concurs. Els guanyadors i l'entrega de premis es durà a terme el proper dia 4 de gener al Teatre Núria Espert, coincidint amb el sorteig de la campanya de Nadal. Haig de dir que enguany un dels principals èxits que tenim és que participen a la campanya de Nadal gairebé 150 comerços de Sant Andreu de la Barca, amb la qual cosa el nivell de participació és extraordinàriament positiu i estem parlant de gairebé el 50% del comerç de Sant Andreu de la Barca està participant a la campanya de Nadal d'enguany, no? Així mateix, aquest diumenge i dins els actes preparats des de l'Ajuntament es durà a terme la tradicional Fira de Nadal, on una representació del teixit comercial exposarà els seus productes i serveis.